l'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. El camp de futbol. Llegenda. Castàlia, una llegenda que ve de l'antiguitat. De Vicente Cornelles Castelló. Llegenda sobre llegenda. Molts segles abans que ja considerem l'actual estadi municipal de Castàlia de Castelló com una llegenda tangible i real, ja disfrutava d'este privilegi. Venim de temps remots, vocable que ja en la mitologia grega feia referència a l'aiguaneig sagrat situat a la muntanya de Delfos, en el temple d'Apol·lo, on els pelegrins es purificaven abans d'entrar en el recinte sagrat. I més o menys durant aquella època, el geògraf Estrabó, en un intent de situar en el món les localitzacions dels mites hel·lènics, va situar, no sabem per què, la font de Castàlia en el paratge castellonenc del Molí la Font, un lloc escenari de rondalles com aquella que conta, desconeguda per la gran majoria dels castellonencs, que el general cartaginès Aníbal, en el seu camí a Roma creuant el Pirineu, va descansar en este ullal de l'horta castellonenca, amb els seus 900 elefants, com relaten els ancians de la Marjal. Fins i tot, diuen que encara s'albiren petjades de paquiderm en l'aiguamoll pròxim a l'ermita de Santa Maria Magdalena. Però tornem a Castàlia, un terme que present en les terres del protocastelló va poder ser l'origen de la paraula Castelló, com l'afirma l'etnòleg Alvar Montferrer, qui recull una crònica de Llorenç de Clavell qui assegura que la paraula Castàlia va mutar al topònim actual de Castelló. Certs o no estos prolegòmens, el que sí és veraç i contundent és que la dicció Castàlia ha estat present en la memòria col·lectiva dels castellonencs des de l'antiguitat, asseverat per qui va ser historiador i cronista oficial de la ciutat, José Sánchez Adell, qui amb la seva acostumada ironia va manifestar que la mítica Castàlia igual serveix per a batejar un estadi esportiu com un producte de drogueria. Tan assumit estava entre la població el nom de Castàlia al llarg del temps que després de proclamar-se la Primera República, després de l'abdicació del rei Amadeu de Savoia, qui per cert va visitar Castelló i va solucionar un pleit sobre els corders als qui va defensar, Amadeu I també com a llegenda castellonenca. En una declaració unilateral d'independència, l'alcalde de la ciutat, Francisco González Germà, constitueix el cantó de Castelló, que portarà per nom Cantó de Castàlia. Va ser el 21 de juliol de 1873. Castelló, ciutat autònoma fins al 26 de juliol d'aquell mateix any. A l'hora de redactar aquestes línies es compleixen 150 anys dels 6 dies de la victòria del cantonalisme a Castelló, una altra llegenda que va ser realitat. Però si avui tenim i disfrutem de l'estadi municipal de Castàlia com a llegenda i tradició, usos i costums i passió albinegre, és perquè va existir primer el camp del Sequiol, llegendari i en la memòria col·lectiva del poble, i per tants motius. En 1940 es produeix el primer ascens a la primera divisió del Club Esportiu Castelló, i en aquell Sequiol antic i decadent comença a forjar-se el mite de l'albinegrisme. La ciutat, en aquells temps, devastada per la contesa nacional, troba en el futbol el gran baluard de la il·lusió i les esperances, d'un projecte col·lectiu comú en una població dividida entre rojos i blaus, en un axioma de reconciliació. 6 temporades consecutives en la màxima categoria del futbol espanyol van donar per a molt. Cada 15 dies, en el Sequiol, els castellonencs oblidaven rencors i ideologies per a estar units en la defensa dels colors albinegres. En 1946 s'inaugura l'estadi Castàlia. Les autoritats del règim no dubten en batejar amb el nom de l'antiga font mitològica el recinte esportiu, ja no solament perquè estava en l'ADN de la història de la ciutat, sinó perquè el franquisme no dubte a posar noms èpics a les instal·lacions esportives que s'anaven construint. A Salamanca, el Mántico, a Jaén, la Victòria, a Cádiz, Ramón de Carranza, a Huelva, Colombino, i lluny de minvar, la passió pel nou teatre dels somnis no fa més que incrementar la llegenda del futbol a Castelló i els seus personatges, fins i tot aquells que van existir abans de Sequiol, com el porter Alanga, herois en blanc i negre que aniran consagrant vesprades de glòria
i alguna decepció per als aficionats que, com un ritual d'una nova religió del futbol, faran de Castàlia un espai per a compartir vivències, triomfs, tristeses, aplaudiments i somnis per un escut. Llegendària és la imatge dominical dels milers de seguidors dirigint-se al recinte de l'Avinguda Benicàssim per la Ronda de la Madalena o pel carrer Sant Roc. Més Club Esportiu Castelló, impossible. Més Castelló, més ciutat. Cal dir, a més, que la ciutat de Castelló entén de futbol i es parla de futbol tot l'any, a imatge i semblança de les grans ciutats futboleres d'Espanya, com ara Madrid, Barcelona, València, Bilbao. Seria impossible enumerar en aquestes línies les grans gestes llegendàries protagonitzades pel Club Esportiu Castelló en l'estadi municipal de Castàlia, com per exemple la victòria del combinat de la capital de la Plana contra el Mallorca per 2-0, que li va donar al Castelló el seu segon ascens a primera, en 1972, o la victòria contra el Barcelona, 4-0, l'any següent. Comença així una plèiade de moments èpics, de clamoroses gestes, de lluites sense quarter, de fabricació d'herois, d'avanços tumultuosos, d'esfèrics arcbotants i discordants, de bogeria. Molts instants i moltes emocions. Vertigen en la graderia. Comunió exacta entre equip i afició. Fins i tot, amb el conjunt en tercera divisió en els últims i foscos anys, la llegenda a Castàlia ha perviscut. Milers i milers d'espectadors han abarrotat Castàlia en la quarta divisió espanyola, amb rècord nacional de socis inclòs, una fita única en la recent història del futbol espanyol. Hi ha una cosa màgica, sorprenent, mistèrica, absoluta, sideral, espiritual, emocional i fins i tot insultant en l'atmosfera que es crea cada diumenge al costat del carrer Osca. Les recepcions a l'equip, en les hores prèvies a cada partit en els voltants del recinte del camp, es converteixen en un ceremonial de caràcter telúric que exciten i enarboren les passions i l'amor a uns colors. I llegenda desaforada del Castelló fora de Castàlia amb la final de Copa del Generalíssim contra l'Atlètic de Bilbao, en l'estadi Vicente Calderón de Madrid, el 29 de juny de 1973, en la major fita de la història esportiva del Castelló. Tot molt llegendari, llegenda viva i constant. Amb capacitat per a 15.000 espectadors, el camp de futbol, que en 1987 rep una gran transformació i és reconstruït completament, canviant la seva orientació de nord a sud per l'est-oest. El vetust Castàlia i la seva característica torre marató no sols s'adequa als nous temps en el futbol, sinó que es confirma el caràcter de tradició inveterada, d'emblema de la ciutat, de mite perpetu, de constant referència ciutadana al Castelló del nou mil·lenni. No sabrem mai si la mitologia grega, Estrabó, Llorenç de Clavell, Alvar Montferrer, Sánchez Adell o la mateixa ciutat de Castelló, que han estat connectats al llarg dels segles, són els autors de la llegenda de Castàlia, creant un clímax de colors albinegres, escut amb el corriol camanegre, crit del pam-pam orellut, llàgrimes vessades d'alegries i tristeses, ronda Madalena, carrer Sant Roc, carrer Osca, Sequiol i milers de cors palpitant. Però sí que és cert que esta llegenda existeix. És tangible i real. El gloriós és llegendari. Castàlia també.